senzilla, és molt simple. Ens han trucat a l'editorial, a l'editorial Cossetània tinc més llibres publicats, i tinc llibres d'excursions sobretot. En tinc un que són circuits d'alta muntanya del català, en el qual començo des del Canigó i acabo a Pedraforca, que ara vaig continuar pel Pirineu Occidental català fins a la vall de Barravés i fins a la vall d'Aran, i en tinc uns quants més. Per tant, com a persona que col·labora amb l'editorial, em coneixien, em van dir si em veia capaç de fer o de ressenyar 20 recorreguts per aquestes comarques, des del Camp de Creus fins a la Cerdanya, i vaig dir 20 no, 200 i si voleu 2.000. O sigui, tot aquest territori dona per tants recorreguts i tantes excursions de diferent mena i de diferent índole que faria una enciclopèdia. Per tant, no ha estat de fer cap enciclopèdia, sinó d'una tria concreta, però de recorreguts els que vulgueu. La feina meva serà triar els que pugui considerar no millors, sinó més adequats. Perquè, clar, tots